El Club Bàsquet Vic es manté líder de la classificació de la Lliga EBA després d'aconseguir dissabte la victòria contra l'Alfident per 86-57. Va ser un partit plàcid pel Vic en què els biguetans van tenir en tot moment el control. El segon i tercer quart va ser quan el Vic es va distanciar més de l'equip rival amb una forta pressió combinada amb un gran encert en atac, aconseguint fer parcials de 28-16 punts al segon quart i 24-14 en el tercer. Tot i l'absència del seu capità, que la setmana passada va deixar l'equip per passar a competir a l'Alep Plata, l'Alfident no es va donar per vençut en cap moment del partit, però això no va ser suficient. Amb aquesta victòria, l'equip ha establert un nou rècord del club, assolint 13 victòries consecutives a la Lliga EBA. L'anterior rècord va ser durant la temporada 2020-2021, quan l'equip va aconseguir 12 victòries consecutives. És veritat que a ells els faltaven dos jugadors respecte a l'anada, nosaltres teníem la baixa del Jordi, però al final cada equip, tots estem en situacions de que sempre algú es pot fer mal i tots estem justos, ara a final de temporada arribes com pots, no? Però molt content. I ara ho dèiem, no? Que estem molt ben acostumats, no? Que sembla que haguem de guanyar de lo que fem, no? I que té molt mèrit. 86 punts a casa, deixar l'altre equip en 57, i patir, i treballar, i l'equip pues, molt content, no? Els nanos, joder, ara mateix crec que han fet història, no? A nivell de rècord seguit, i s'ho mereixen perquè estan treballant molt bé cada dia. Tot i la victòria d'aquest cap de setmana, els biguetans es preparen per disputar aquest diumenge un dels partits més importants de la temporada. Es veuran les cares amb la Unió Esportiva Mataró-OMS, un equip que els segueix a la classificació amb només un punt de diferència. El partit es podrà seguir en directe al Nou TV a través de la xarxa. Serà a partir de les 6:10 de la tarda.